si la solució a la subsidència i l'agressió del Delta era incrementar, tenir un règim de cabals ambientals i aportació de sediments, encara amb més raó en un context de canvi climàtic, la solució segueix sent implementar un règim de cabals ambientals i aportar sediments. És la conclusió del biòleg Gabriel Borràs, director de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic de la Generalitat. Ha inaugurat el cicle de conferències Ebre, Canvi Climàtic i Gestió de Recursos, amb el que la plataforma en defensa de l'Ebre vol dotar-se de nous arguments per reforçar la lluita antitransvasista. Per Borràs, el canvi climàtic està posant més de relleu els problemes que ja existien. A Tortosa ha explicat el programa europeu Adaptant la Mediterrània al Canvi Climàtic, un projecte que va començar el 2013 i que ha aprovat solucions per adaptar l'entorn al canvi climàtic amb mesures a les conques fluvials catalanes, el Muga, el Ter i el Segre, el principal afluent de l'Ebre, partint d'aquesta base. La manera que tenim de gestionar el territori té una influència decisiva al final en els cabals que circulen pels rius. Com més bosc, menys aigua. Torno a repetir. Com més bosc, menys aigua al riu. Per Borràs és irracional separar la gestió forestal de la gestió de l'aigua. Alerta que els cabals poden veure reduïts en un 20% pel canvi climàtic si no se gestionen les masses boscoses, tenint en compte que en un bosc mediterrani entre el 80 i el 90% de la precipitació torna a l'atmosfera. Ho exemplifica. Dels 560 litres per metre quadrat de pluja anual de mitjana a l'alzinar de Prades, 504 tornen a l'atmosfera, mentre que només 28 van a parar al riu Francolí. Des de Tortosa, el director de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic també avisa de les conseqüències del regadiu a 40.000 hectàrees que preveu en la propera dècada al canal Segarra-Garrigues. A partir del 2027, o del 2030, o del 2035, amb el Segarra-Garrigues a tutti pleni, un mes de cada any Rialp quedarà buit. Rialp és l'embassament més gran de Catalunya. La clau per Borràs és replantejar-nos què volem ser quan siguem grans. Dels 1.100.000 hectàrees de boscos que hi ha a Catalunya, ens hem de posar d'acord d'una vegada en dir quins boscos no hem de tocar per a res, perquè són santuaris de biodiversitat, i allà mi que no hi entri ningú. Quins cal entrar per potenciar el seu estat de maduresa. Per això estem parlant com a molt del 5 o el 10% de la massa boscosa de Catalunya. Què fem amb l'altre 90% de les masses boscoses de Catalunya? Deixem que cremin? De fet, el foc és un regenerador natural dels boscos. Però clar, en una societat del segle XXI, la gent això evidentment no ho pot encaixar de cap manera, sinó que s'hi preguntin els de la Ribera d'Ebre. No? Per tant, cal fer gestió forestal. Com? Bueno, doncs arribant a una, no sé si és un pacte o no és un pacte, de que primer, per començar, des de les escoles s'ha de dir clarament que a Catalunya la pitjor manera de lluitar contra el canvi climàtic és plantar arbres. La propera conferència del cicle Ebre, Canvi Climàtic i Gestió de Recursos serà el 12 de desembre a càrrec d'Òscar Belmar, anirà sobre el règim de cabals, qualitat ecològica i pesqueries al riu Ebre.